Estàs escoltant Factoria Esportiva, el teu podcast sobre l'actualitat esportiva en valencià. Hola, què tal? Proletaris esportius, siguen totes i tots benvinguts. Així comença el seu podcast sobre l'actualitat esportiva en valencià. 30 minuts que esperem us semblen 29 pel programa d'avui, molt de futbol masculí i femení i, per supost, una fita històrica dels amics del Club Esportiu Mestallistes. Parlarem també d'actualitat en clau taronja i, com sempre, el poliesportiu el portarà el nostre amic Àlex Domínguez i el seu projecte de Poliesportivo CB. Si us sembla, comencem. Així que el primer, saludar al Geni de la Ribera, el xiquet del Kaki Persimon. Rafa Nogués, com estàs? Molt bé, molt content de tornar a estar així amb tu. Un dia més per a informar a tots de l'actualitat valenciana en l'àmbit esportiu. I m'has deixat un poquet preocupat pel que m'has dit un poquet abans de gravar. Què et succeeix, Carlos? Conta'ns. Hem inaugurat una nova nomenclatura al podcast. No sé si t'has donat compte, la tercera paraula de la introducció. Ja tenim nom per als nostres seguidors, que cada volta són més. Estem ja a prop d'arribar al mig centenar de reproduccions en les nostres plataformes electròniques. I, efectivament, com som una factoria, no n'hi havia un nom millor per als nostres seguidors i seguidores que proletaris esportius. Què te pareix? En honor a Orwell i a algunes denominacions que ell va fer, el nostre geni, el nostre conductor del programa, Carlos Fajardo, s'ha tret un mot de la mànega, podríem dir. Efectivament. Igual que... M'encanta. Te dic que el Geni de la Ribera, igual que podria dir-te el mag de la Ribera. Sí, així no me consideren molt en àmbits futbolístics pèssims. Sí. Anem a entrar en matèria. Compta'm, perquè avui anem carregats també d'actualitat esportiva i, de fet, en unes horetes me podreu escoltar, clave la cunya publicitària, en Radio Marca, en el marcador de Radio Marca, i que el Llevant Athletic Club, que començarà en unes horetes, per al que ho estigui escoltant la setmana que ve, ja haurà acabat i segurament a les nostres xarxes haurem parlat un poquet del partit. Així que conta'ns un poquet com arriben els dos equips. Així és, Carlos, a les 9, divendres, partit, una final, és una final per al Llevant, malgrat que acabem de passar el terç de la temporada, ja el Llevant està jugant finals en quant a partits de lliga es refereix, i contra l'Atlètic Club de Bilbao, importantíssim per obtenir la primera victòria, per fi, per favor, intentar aproximar-se a les zones de fora del descens, que si guanyaren no sortirien tampoc, i amb bones notícies, l'equip entrenat per Javi Pereira podrà comptar ja amb la tornada de Roger a l'equip, Clerc, Mustafi i Soldado. Són 4 incorporacions que segur que doten a l'equip un poc més de poso competitiu i a veure si amb una correcta alineació dels astres, podríem dir, Carlos, el Llevant pot endur-se la primera victòria. Sí. Per l'altra banda, així com hi ha retornades, n'hi ha caigudes per lesions. Postigo, Melero, Robert Pierre, Blesa també se cau i, si vols, avui ens centrem un poquet en l'anàlisi tàctic i sobretot les sensacions que ha fet Javi Pereira en la seva roda de premsa prèvia al partit. Podem dir que vas analitzar el partit perquè Oposite és entrenador del Llevant, donada la seva situació? Encara no, i seria un poquet avantatgista aprofitar-se'n de la situació, però si algú del Llevant m'està escoltant, segur que sí. Factoria Esportiva ens pot parlar i ja ho parlem. Bé, Javi Pereira en la roda de premsa prèvia al partit ha comentat 2-3 punts claus per a ell. El millor baluart per a l'Atlètic Club, que és el valor parat, i és una de les debilitats del conjunt granota. Ha dit que hi ha que insistir en aquesta defensa, s'ha d'estar concentrat, i un altre dels punts forts de l'Atlètic Club, que són les arribades per banda i aquesta ocupació dels carrils laterals, també estar molt pendent de les ajudes, de les cobertures, i així poder iniciar un poquet des de la defensa el poder trobar la primera victòria per fi, que seria transcendental. El dubte en l'alineació, sempre, mai sabem quins van a ser els 11 elegits per Javi, ni tan sols en la porteria, com recordareu, l'altre dia no va jugar Aitor,
que era titularíssim la temporada passada i l'anterior. Segons Javi Pereira va dir que era perquè Dani, que és el que va jugar, tenia una millor treta de porteria i que a partir de la seva treta estaven obtenint avantatges en el xoc. Així que fins a d'ací unes horetes, quan coneguem les alineacions, no sabrem ben bé com es posicionaran els 11 jugadors granotes. I el que havien comentat fora de micròfons, les declaracions de Javi Pereira, a veure què vos pareixen a vosaltres. Ha fet comptes de a veure si es poden salvar. Però que clar, no és entrenador, és matemàtic. Perdona, dime. Que ja no és entrenador, que ara ja és matemàtic. Sí, ara és matemàtic. Li ha caigut una poma al cap mentre es descansava i es prenia un temps d'esbarjo y ha dit, vale, nos quedan 25 partidos y 75 puntos. Haciendo cuentas, con 35 puntos logramos el objetivo. Que ve a dir que si guanyen més o menys la meitat dels partits, cosa que és un poquet difícil veient que encara no han sumat cap victòria, l'equip granota es salvarà. Bueno, veurem. No sé jo, massa victòries ha de fer el conjunt granotà. I en l'actualitat valenciana, el València Club de Futbol, què tenim? Continuem en l'actualitat valenciana. Recordeu que és un repàs de l'actualitat en 30 minuts, per tant no ens podem quedar massa en temes opinatius, però ja o millor fem algunes ampliacions en alguna ocasió. El València jugarà contra la Real Societat diumenge a les 9 en Anoeta. La preparació de la setmana per a Bordalàs ha estat sota mínims per les internacionalitats de molts dels jugadors i per les lesions, i precisament les lesions i les absències són un dels punts claus del partit. Incertesa en la defensa. Gabriel Paulista, que es va lesionar contra el Villarreal, varen dir que eren 3 setmanes, però se veu que ha entrenat bé, que ha accelerat els processos de recuperació i que pot ser comptarà per a Bordalàs per al cap de setmana. No s'entrena el Derete, que va viatjar amb la selecció de Paraguai i va tornar fa 2 dies i per tant ha tingut només una sessió preparativa, i Guillamón complirà sanció per acumulació de targetes. A tot això se va sumar a última hora la baixa de Diacabí per faringitis. Per tant, 4 centrals, Guillamón està utilitzant-lo de pivot, no? Però també pot ocupar aquesta posició en dubte, i a partir d'ahir seran totes les certeses del València, Gallà, Guedes, les que tiraran de l'equip. També és un poquet dubte el sistema que utilitzarà. Contra l'Atlético de Madrid va innovar amb aquest 4-5-1 en un tribot un poquet amarrategui, diguem-ne. Bordalàs no es caracteritza per un joc molt vistós, però pot ser que torni amb el 4-4-2, la posició de Guedes és una incògnita, tirat a una banda, de davanter, i veurem si Maxi Gómez és de la partida. Si te pareix, el València està en una situació a mitja taula, sense moltes aspiracions a nivell europees, negatiu de poder tocar les zones de descens com anteriors anys, i amb aspiracions, espero, perquè el València està jugant bé, de tocar almenys places europees. Sí, home, sí. Passem, si vols, a l'actualitat femenina. Sí, que no sé si és positiu o no passar-hi, perquè els dos equips han palmat esta setmana. Com va avançar el nostre company Àlex Domínguez, el Llevant jugava contra el Barça, a casa del Barça. Vigents campeones de la Champions, no? Sí, i guanyadores de tots i cadascun dels partits de la Lliga Iberdrola que s'han disputat esta temporada, i aquest cap de setmana no va ser cap excepció. 4-0 va perdre el Llevant, domini absolut del Barça en les dues meitats, 2-0 la primera, 2-0 la segona. Va haver alguns moments en el que el Llevant sí que va apretar, l'equip d'Àngel Villacampa va apretar, sobretot després de l'1-0 i en la tornada del descans, però els gols van ofegar aquest intent de rebel·lió del Llevant, que va endur-se un 4-0 cap a casa. Tornava en el Barça Jennifer Hermoso, que va marcar el 4-0 en una acció de penal, i bé, amb la derrota es queden en l'octava posició. Jugaran contra el Madrid el dissabte a les 11, no el Madrid Real Madrid, sinó l'altre equip de Madrid. El club futbol femení, crec que es diu, no? Sí, correcte.
I és un partit entre rivals directes. Si guanya el Llevant, l'avançarà en la classificació. Així que estarem atents i atentes a les granotes el dissabte a les 11. I per la part del València Club de Futbol Femení, va jugar contra el Granadilla, Tenerife, 2-1. 2-1, derrota, jornada 10, minut 24 i minut 72 els gols per al Granadilla, i ja al final, el 86, marcava altra vegada Marta Carro, que du 2 gols en 2 partits. Sí. I no sé si és bona senyal perquè ocupa posicions defensives i que si els 2 gols que has marcat en 2 setmanes els marca una defensora, no crec que sigui molt bona senyal en l'àmbit ofensiu. Fins ara, 10 partits jugats, només 5 punts, antepenúltimes. S'ha de millorar molt. En la Lliga Iberdrola, en la Lliga del futbol femení, només baixen els 2 últims equips. De moment el València no ocupa aquestes zones de descens i jugarà en casa contra el Betis Feminàs en el Puigades. Ja sabem que l'entrenadora no vol perdre partit en les Puigades, no vol perdre punts, ningú puntua fàcil en el Puigades i partit molt important per eixir de la mala situació i per a vèncer sobretot a un rival directe. Doncs, si vols, abans de tancar el bloc del futbol i en concret del futbol femení, donar-li enhorabona des de l'equip de Factoria Esportiva a l'Arilla Casado, la jugadora del Llevant, que serà mare, ho va fer oficial fa uns dies, i que, òbviament, es pot compaginar l'esport d'èlit amb el ser mare al compaginar una vida familiar, així que des de Factoria Esportiva una abraçada a l'Arilla, que és un gran treball el que fan, i tindre un fill és totalment compatible. Així que una abraçada de Factoria Esportiva. I si vols, passem ja... I s'ha de visibilitzar, Carlos? Crec que has fet bé, s'ha de visibilitzar aquest component que només té l'esport femení. Que, per cert, és el nostre motiu principal d'existència. Factoria Esportiva naix per a visibilitzar. I si te pareix, parlant de visualització, passem a parlar del bàsquet. En Factoria Esportiva parlem de bàsquet masculí. Moment de parlar de bàsquet. Tenim molta actualitat, tant en masculí com en femení. Avui hem conegut, entre altres coses, la llista de Sergio Scariolo, que, per cert, vaig obrir un xicot de debat i segurament dona per a opinió en programes especials. Però primer de tot, sí que és cert, parlem del partit d'Eurocup. València Bàsquet va guanyar 98-95 en la Fonteta, després de fer la bona setmana anterior guanyant a Joventut, a la Virtus i al Barcelona. Pareixia que anava a ser un poquet el partit trampa, un equip un poquet més fluix, que tu vencen moltes baixes, que després d'haver jugat amb 7 jugadors professionals solament davant el Barça guanyes, torna la convocatòria de l'Averí, torna Hermanson. Pareix que va ser el moment de relaxar-se, però realment no se relaxa València Bàsquet. Sí que és cert que potser no jugaran al seu 100%, jugaran un poquet al 80-70%, més que res per a recarregar les cames, les energies, i arribaren fins al final del partit molt ajustats. Van començar molt bé i crec que això va ser un poquet la causa de la seva relaxació, però bueno, finalment va ser una victòria per a València Bàsquet importantíssima. Recordem que tots els partits d'Eurocup ara són finals, perquè és una competició que cada volta serà més eliminatòria. Així que molt bona notícia en qüestions europees, i si vols, Rafa, ens centrem en aquesta primera selecció de jugadors que ha fet Sergio Scariolo, que estava programada per a dilluns, però s'ha fet pública avui, que finalment tindrà 2 jugadors de València Bàsquet. Parlàvem de que possiblement n'hi hagueren 3, finalment sols hi ha 2. Xavi López Arostegui. I quins dos són, Carlos? Això t'anava a comentar. Uno sorprendrà, jo crec. Efectivament, sí. Xavi López Arostegui crec que per a tots i totes serà habitual que estiga en la selecció, perquè va anar als Jocs Olímpics, però en canvi primera aparició en la selecció absoluta de Jaime Pradilla. Jo crec que merescudíssim per al jugador aragonès, més que res perquè està sent, si no el jugador més important, dels 3 més importants de València Bàsquet, un València Bàsquet que és un poquet l'equip de moda o de ratxa en les últimes setmanes, perquè porta 4 partits importants guanyats, i un Jaime Pradilla que està a un nivell contra Burs el partit passat. Va fer 16 punts, 21 minuts, 6 de 9 en tir de 2, 10 de valoració,
carregar molt bé el rebot, 3 rebotets, que jo crec que no reflecteixen el treball que ell fa sense pilota. I Xavi López Arostegui, que va ser el màxim anotador, pues jo crec que ja ho va ser en Barcelona, ho va ser una altra vegada davant el Bourges. Jo crec que està sent un poquet el referent i jo crec que la gent de la Fonteta no tenia molta esperança ficada en el de Guecho, que mira, finalment sí que està complint en les expectatives de l'any passat ser el millor jugador nacional en la competició en Liga Endesa. Així que no sé què opines de les... De Pradilla, sobretot, destacar també aquesta energia, no?, que transmet. Sí, com se nota que és sang nova, que ve l'equip a aportar des d'allà i que el València, per les baixes que ha tingut i que continua tenint, era imprescindible que sortiren aquests jugadors, no? Clar. Era importantíssim, perquè damunt pensem que són jugadors molt importants, els que estan fora. Un 4 com és Víctor Claver, que fa 2.08, i Mike Toby, el teu amic, que fa 2.15, 2.17. I que encara deprimit en lo de Toby. Sí, ja ho sé. Això, 2 jugadors de molts centímetres que t'ajuden molt en la pintura i que, òbviament, Pradilla ha sabut aprofitar perfectament el seu paper perquè està treballant moltíssim dins de la zona. Però el xicotet debat que volia obrir i que segurament fem un capítol a part, perquè dona per a parlar moltíssim, és com és possible que Sergio Scariolo, sent entrenador d'un equip d'Eurocup que és rival teu, vaig a entrenar o vaig a ser qui gestiona els minuts de càrrega d'esforç de 2 jugadors teus, que estan en el teu grup d'Eurocup. És a dir, si volguera Sergio Scariolo que jugaren 40 minuts Pradilla i Xavi López Arostegui i es trencaren i ja no te'l tornes a trobar, doncs mira, com està permès que siga entrenador de la selecció i d'un equip, doncs mira, així és que ja val tot, saps? Ara ja val tot. Bé, a veure, confiem en la professionalitat d'Escariolo, però tens tota la raó que és un poquet dubtós, no? Almenys que pugui tindre aquesta possibilitat de dir en refugien que eren necessaris per a guanyar cert partit, que jugui Pradilla 35 minuts, que jugui Xavi 40 i que arriben al partit, un partit important en un estat físic preocupant. Clar, és que no té molt de sentit, per no parlar tampoc de per què els jugadors, sí que és cert que ara ho critiquem perquè no estem en aquest grup d'equips, però per què els jugadors d'Eurolliga no poden jugar? És a dir, per què Barcelona, Madrid, Baskonia tenen aquest privilegi de no, els meus jugadors no se van a cansar, els meus jugadors van a estar en casa i van a fer els partits que li toquen d'Eurolliga. No, a veure, és que tu imagina que en el futbol pensava que passara en el futbol, exactament. Els jugadors de la Champions no anaren, doncs no té sentit. Entonces són 2 coses que venen a un poquet al debat, com sempre, quan arriben moments de finestres FIBA. Però bueno, anem a tallar el tema perquè no volem calfar-nos i tampoc tenim molt de temps. I si et sembla, anem a parlar també de bones notícies perquè el València Bàsquet femení torna a guanyar. Les xiques de Rubén Burgos que tornen a fer un partidàs. També és cert que el rival d'ahir era un poc més fluix del nivell que té València Bàsquet. Un Leganés que, ho vam comentar en la prèvia, ha canviat fins a 2 voltes d'entrenador enguany en aquesta temporada i que València Bàsquet, òbviament, doncs, va fer el que havia de fer, no? Un xoc molt de donar oportunitats a totes les jugadores, un xoc molt dinàmic, un xoc de buscar aquestes debilitats i aquestes febleses de Leganés i pues jo que és que anem a dir, sempre que parlem de les xiques de València Bàsquet acabem parlant de superioritat, no? De tranquil·litat, d'arribar a un partit, se fiquen les coses un poquet estranyes en segon quart, fan el seu boníssim tercer quart que ens tenen ja habituades i Warriors, Bueno, hem de dir que en el partit d'ahir van trencar un poquet en aquesta dinàmica perquè el tercer quart no va ser molt bo. Van clavar solament... Anaven a la marxeta, ahir anaven a la marxeta. No ho pus, però és que clar, és que van a la marxa i que també en la primera part ahir deixaren a Leganés en 18 punts. És a dir, no arriben ni a 20 punts en la mitja part. La defensa de València Bàsquet, òbviament per físic, per energia, per activitat, per el nivell de les jugadores és molt més gran que la de Leganés, un equip que acaba de pujar a la primera divisió i que òbviament li va costar molt. I en l'últim quart València Bàsquet tancà un partit que pareixia senzill i va ser efectivament senzill, però no
per demèrit de les jugadores de Leganés, sinó per el gran nivell de València Bàsquet, que és un equip que hauria d'estar en Eurolliga i que mai me cansaré de repetir que el desastre de la temporada va estar en les rondes classificatòries d'Eurolliga. La classificació com queda? Pareguda a la de la setmana passada. Perfumeries Avenida, 8 victòries, 0 derrotes. És el rival que teniu a batre, València Bàsquet. València Bàsquet, 7 victòries, 1 derrota. I Unigirona, 6 victòries, empatat amb Cadí la Seu i 2 derrotes. Així que aquesta jornada... Sí, aquesta jornada València Bàsquet masculí s'enfronta demà dissabte davant Bilbao i el femení davant Saragossa. En principi, cap dels dos equips ficaran contra les cordes a cap dels dos equips valencians. Així que veurem què es dona el cap de setmana, Rafa. I el València Bàsquet Le Plata, per a com ja acabar de matisar tota la informació relacionada amb el bàsquet, continua sense guanyar. Se nota que té jugadors importants en el primer equip, 6 partits, 6 derrotes, últim en la seva divisió de Le Plata, ¿vale? Sí, és que és complicat. És complicat l'actualitat i gestionar aquest equip, un equip que els millors jugadors estan en el primer equip, que quan baixen tenen pocs minuts, que els que doblen estan més pensant en complir en el primer equip que en jugar en el Plata, encara que en el Plata no ho fa malament. De fet, el cap de setmana passat Rafa Vila i Bressan hagueren de viatjar, si no mal recorde, on va ser? Guadalajara? No, Villarrobledo. Jugar el Plata en Villarrobledo dissabte i agarraren un tren, no un AVE, perquè no n'hi ha, però un tren ràpid, diguem, no és un Rodalies, òbviament. Un Euromed. Podríem dir. Un tipus un Euromed i viatjaren fins a Barcelona per a jugar en el primer equip i guanyar. Així que sí, l'actualitat del Le Plata està complicada. Així que si vols, tanquem així l'actualitat del món de la piloteta taronja i se n'anem a l'actualitat del nostre amic Àlex, que tindrà que contar-nos cosetes com sempre al poliesportiu. El Polideportivo CV te ofereix la informació poliesportiva. Hola, molt bona vesprada. Una setmana més a aquesta secció, a la secció del Polideportivo. Tenim un cap de setmana sensacional, un cap de setmana amb molt d'esport que anem ara a contar, sobretot també a les seccions femenines, perquè ara contarem tot el que n'hi ha aquesta jornada perquè tornen l'hoquei femení, torna a ese València Club d'Hoquei que està fraguant una sensacional temporada i té un partit ante l'AD Rimas, un partit complicat, però que de segur les xiques donaran un col de pit per a aconseguir una victòria que li donaria 2 posicions més a l'equip de Escrivà. Continuem també amb el rugby perquè també torna la divisió d'honor B del rugby on tenim 3 equips, ja el contarem la setmana passada. Està el Rugby Túria, el CAU i les Abelles. A més, Rugby Túria i les Abelles estan situats en les primeres posicions de la categoria, a veure si aconseguissin aquesta promoció d'ascens que li donaria a València equips en la primera categoria del rugby nacional. Aquesta jornada les Abelles juguen davant el Salvador, que és el líder, així que un partit molt important a casa per a l'equip de les Abelles. També hi ha partit de CAU perquè juga davant les Rozas, en aquest cas juga al camp de les Rozas, i el Rugby Túria també juga a domicili perquè el fa davant el Guecho Guiroa. Així que jornada important per als equips valencians en aquesta divisió d'honor B. Que no se m'oblide també mencionar el voleibol, perquè les xiques del voleibol València estan situades també en aquest primer lloc de la segona divisió, un primer lloc que ara mateix li donaria un ascens com l'any passat va aconseguir l'equip masculí. Ara mateix situades en aquest primer lloc i tenen també un partit important, serà el dissabte a les 7 a casa, així que
a veure si aconseguissin altra victòria que li dona més punts per aquest liderat. Estan siguent les millors jugadores, no sols del grup C, que és el grup de la costa mediterrània, sinó quasi de tota Espanya. Estan jugant de manera sensacional les xiques entrenades per Juanjo Susín. Més coses, també tenim partit del Llevant de futbol sala, que la setmana passada va aconseguir la victòria per 4-2 davant el Betis i que vol seguir en eixa senda de la victòria. Un Llevant que no havia començat res bé aquesta temporada, també per aquestes lesions de principi de temporada, el Mundial també amb els jugadors amb Hamza, Maxi Restia i Marc Tolrà, no li donà al Llevant les millors sensacions per a aquest inici de temporada, però una victòria li donaria ja una plaça entre els 8 primers de la categoria, que és on té que estar el Llevant sense cap dubte. També hi ha bàdminton, perquè al bàdminton els xiquis i les xiques de San Fernando, recordem que és un esport on participen en un equip tant els xics com les xiques, és mixte, estan invictes en la divisió d'honor, és a dir, ara mateix són el millor equip d'Espanya i aquest cap de setmana tenen un partit important, una velada de partits com es fan així al bàdminton davant la Rinconada, perquè si guanyen acabaran aquesta anada amb aquest primer lloc, seran el millor equip d'Espanya. Així que estarem molt atents a tot el que ocorre aquest cap de setmana i a veure si podem contar també tota l'actualitat de l'esport valencià, com ja sabeu, al Polideportivo de València Capital Ràdio, de 4 a 8, dissabte i diumenge. Així que ahí podeu escoltar. Que no se m'oblide, al món del motociclisme ja va acabar la setmana passada el circuit de Cheste, aquest campionat amb ja els 3 campions, a Moto3 Pedro Acosta, a Moto2 Remy Gardner i Quartararo a la categoria reina. El que ens queda d'esport de motor és la Fórmula 1, que aquest cap de setmana se n'anirà a Qatar. En Qatar es decidirà el títol mundial. No es decidirà, però sí que és una cita important perquè ja sols queden 3 carreres i sí que estarem molt atents. Així termina aquesta secció del Polideportivo en Factoria Esportiva. Àlex Domínguez, com sempre, parlant-nos en el Polideportivo CV. Avui carregaré de molta informació, Rafa? Avui hem tingut hoquei, rugby, voleibol, futbol sala, bàdminton. Àlex sempre donant-nos informació de qualitat, gourmet, informació gourmet. I per cert, abans que tanquem el programa, recordar la cita històrica del Club Deportivo Mestallistes, CD Cuenca Mestallistes. Els nostres amics que estan jugant la Phoenix Trophy, recordem, Phoenix Trophy és la Champions que va néixer en contra del futbol modern i del futbol negoci, i que aquest equip valencià és l'únic representant que tenim i que va perdre el primer partit davant l'equip de Roma, també de futbol popular, que és la cantera d'on va eixir, no sé si és de Rossi, no ho sé. Possiblement. I bueno, viatjaren aquesta setmana a Praga i han guanyat. Així que una derrota i una victòria per a ells en el Phoenix Trophy, portant a València per tota Europa. No sé si tens alguna informació més. Ídols absoluts. Sí, són fans, ens declarem fans del futbol popular i de mestallistes. Així això, que no sé si tens alguna informació més, Rafa, abans de tancar. Sí, relacionat en el bàsquet, en la plata, hem parlat del València i de la seva mala situació, 6 partits, 6 derrotes. L'altre equip de València, el Safir Fritz, el xinet, va començar relativament bé, en 2 partits guanyats, 2 partits perduts, i ara ja està en un rècord de 2-4. ¿vale? El consideres ultra, no? Sí, totalment ultra. L'afició de l'Alginet apreta, sobretot els que van a veure sabran que hi ha una persona que apreta més que altres. Ho deixo ahir, ja ho deixem, si vols.
però que la gent estigui atenta al xinet que, és que farà un bona. acudit, no? És un acudit per a la gent de Ribera? No, és un aspecte a vegades molest, a vegades molest. Les dues són molestes, la veritat, en els partits de l'Alginet. Molt bé. Doncs, si vols, ubica'ns un poquet a les xarxes socials. Sí, recordem xarxes socials de Factoria Esportiva, a Twitter, ens podeu seguir, comentem tota l'actualitat, és la plataforma que més ens agrada i la que més se'ns acopla, @fesportiva, i a Instagram, @factoriaesportiva, estigueu atents, seguiu-nos, doneu-li like a totes les publicacions perquè som els millors. Sí. I res... I ells també, que deixe Carlos. el proletariat esportiu valencià també són els millors. I, per cert, abans de tancar, doneu-nos molt amor en YouTube, Spotify i iVoox, que ho necessitem. Estem ja a prop del mig centenar de reproduccions en aquest primer episodi de la setmana passada. Esperem que amb aquest episodi estiguem igual, millor, o que es doneu amor de la manera que pugueu. Així que, fins així el nostre segon programa. Un plaer, com sempre, Rafa, que estigues així. Plaer sé que és teu, però Sí. també és meu. Inversemblant. Com diem la setmana passada, la setmana Sí. que ve, més Sí. i millor. Adéu a Així tots. és. Setmana que ve ens escoltem en sempre Factoria Esportiva. Vale, proletaris!